Laia. Laia. I la fruita que més t'agrada? Meló. Meló, a mi també. A veure, fons el meló, aixequeu la mà. Bé. A veure, aquest noi, com es diu? Em dic Àlex i el que m'agrada més és el kiwi. El kiwi, molt bé. Vinga, endavant. Home, la teva samarrota també ja ho podem veure, que t'agrada el kiwi. A veure, jo aquest noi, com es diu? Adrià. I la fruita que t'agrada més? El préssec. Molt bé. A veure, nois, ara poseu-vos aquí i farem una pregunta molt fàcil, la que hem fet abans, Què creieu que han fet en Llampet i el professor de català per descobrir qui ha estat el pintor de grafit? A veure, comencem amb... Ja m'he oblidat el nom. Amb l'Adrià. Adrià. Preguntar-li al professor de català qui fa faltes d'ortografia. Anem molt bé, molt bé. A veure, l'Aleix. Sí, Aleix. Ah, gairebé. Professor, que si pregunti que ho escrigui un altre cop i que ho escrigui igual, és... Ens hi acostem, això crema. A veure, la Laia. Pots dir el primer que et passi pel cap, Bueno, intenta. Fantàstic. A veure, ara la Rita, on et passo el micro? Jo crec que igual el mestre i el comissari estan veient el full dels exàmens i això, però aquí la gent igual, no? Ens hem acostat... Ai, que no m'agrada això de parlar pel micro. Tens vergonya, eh? Escolteu, doncs això ho heu fet genial. O sigui, gairebé ho heu descobert. Però ara, i molt important, al darrere, mireu, els llibres del Llampec, al darrere de cada cas, hi trobareu una lupa com aquesta. I allà hi ha la solució de veritat. Ho heu fet molt bé, us heu acostat moltíssim. Tindreu un premi, vull dir, això no, és participar del que compta, I ara què et sembla que llegeix la lupa? La Rita? Vinga, Rita. És molt difícil perquè està de llegir al revés. Sabeu llegir al revés? Sí? Bueno, vinga, Rita, espera, que et passo el micro. El comissari demana al professor de llengua que faci un dictat en què surtin discretament les paraules eliminen i porqueria perquè hi ha un alumne que les escriu totes dues malament. El pintor de grafit. I tant, un aplaudiment per aquests quatre, bueno, aquests dos nois i aquestes dues noies. Ho han fet genial. Escolta'm, ha sigut difícil deixar de llegir al revés? Una mica. Una mica, Ha suat. No passa res. Molt bé, doncs ara com que ho heu fet tan bé, començarem per l'Adrià. Què et sembla? Mira, com que ho heu fet tan bé, ho repeteixo tant, però bé, regalarem un llibre a cada voluntari, Perquè podeu disfrutar del Llampec a casa, al llit, o a la gesta, o on vulgueu. Vale? I molt important, posarem el segell oficial del Llampec. Estàs a punt? Mira, has d'obrir aquí a la primera pàgina, així. El recolzes aquí, és molt fort, l'Alba, és molt fort, així. I ara, amb aquest segell, el suques i fas. Pum! Bueno, no et passis, que la vull viva. Vinga, suca, més, a veure. Molt bé. I ara, un, dos, tres, patat, pum! Molt bé, genial. Fes una miqueta més per al damunt. Molt bé, genial.